Aquesta és una exposició que té molta imatge, és una exposició molt visual i per tant aquí es trobaran diferents propostes que poden enriquir la seva cultura visual i connectar-lo amb experiències pròpies i amb altres coses que hagin pogut veure. Per tant, des d'aquest aspecte, diríem, visual, hi ha una sèrie de vídeos, hi ha fotografia també, és un element d'interès. Després hi ha tot el contingut de l'exposició, que també és si els interessa el tema, tenen una curiositat sobre aquestes qüestions, doncs també és un atractiu per a aquestes persones que puguin voler reflexionar o fins i tot pensar en la seva pròpia identitat i si realment aquella identitat que mostren és la que volen mostrar i potser atrevir-se a fer públics altres aspectes de la seva vida que fins ara han tingut o en l'àmbit de privacitat o simplement com a fantasia, però que mai no han pensat la possibilitat d'obrir aquesta porta i de fer realitat aquestes altres identitats que portem dins a l'esfera social.